Vale, doncs macarrons, no?, per dinar diumenge. Què més, què més? Així, cogombra, que li dona un toc Vale, així com més vale. fresquet. Clar, no és un pis de lloguer i ja està, i signem un contracte i l'anem renovant, sinó que hi ha aquest acompanyament a la persona. Vine aquí a Sant Eloi, Zona Franca, fa un any, des del setembre de l'any passat. Abans estava ja amb suport, havia de compartir pis i habitació amb persones, i en aquest pis de Sant Eloi, Zona Franca, comparteixo pis només amb una persona. I a més, això fa que la qualitat de vida millori, perquè al tenir millor relació tot va rodat. El tener un sitio que estén bien, que estén tranquilos, que vivan como ellos quieran vivir. Als 32 pisos d'aquest edifici del carrer Sant Eloi de la Zona Franca hi viuen usuaris de 8 entitats socials des de fa 10 anys. Abans era un bloc de lloguer protegit per joves, però va patir ocupacions delinqüencials i es va degradar. L'Agència de l'Habitatge el va desallotjar i el va cedir a la Fundació Habitat 3. Sant Eloi va ser un projecte innovador en el seu moment que va ser també com una punta de llança, no? Cap a un tipus d'intervenció en habitatge social que no s'havia fet fins aleshores i que es va demostrar que havia funcionat. I a cada pis hi ha una història diferent. Al Diocunda li dona suport la Fundació Mambré. Va arribar aquí fa 10 anys, quan va sortir d'un centre de menors. Gràcies a tenir una llar segura es va poder formar. Actualmente estoy trabajando como mecánico de coches y para intentar completar un poquito estoy haciendo otro trabajo que es vigilante de seguridad en el metro. Tots paguen un lloguer en funció dels seus ingressos i, malgrat que molts ja podrien marxar al mercat lliure, no troben pisos. Entonces yo creo que la mayoría de entidades lo que hacemos es, en vez de 2 años, como estaba pensando en un principio, hay personas que llevan aquí los 10 años, porque no tienen otra salida. Me encantaría poder encontrar un sitio bastante grande, aunque sea de alquiler, y si es de compra, pues también mejor.